Des de l'Associació Catalana de Municipis, un dels nostres principals objectius és la dinamització econòmica dels nostres pobles, en definitiva, dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. És per això que des de l'àrea d'economia treballem intensament diferents àmbits. Treballem intensament l'àmbit de l'empresa i el treball, però també treballem intensament l'àmbit del turisme, l'àmbit del comerç i l'àmbit del sector primari. Àmbits, en definitiva, que són els que donen el motor de l'economia dels nostres pobles i ciutats, són els que donen la vitalitat al nostre país. Han passat moments difícils, han passat moments en plena pandèmia i l'ACM sempre ha estat al costat de l'economia del nostre país. De fet, vam elaborar un decàleg en 50 mesures per a fer front al post-Covid, per a fer front a la dinamització econòmica a partir d'esta crisi històrica que estem vivint com a conseqüència de la pandèmia de la Covid-19. És importantíssim que les associacions, en aquest cas l'Associació Catalana de Municipis, estéssim al costat de la ciutadania, estéssim al costat dels pobles i ciutats del nostre país, perquè el més important des de l'àmbit d'economia de l'ACM és potenciar tots aquests sectors. El comerç està a tots els municipis del nostre país. Evidentment que l'empresa i el treball és imprescindible a tots els municipis del nostre país. I com no pot ser d'una altra manera, la base econòmica del nostre país també se sustenta en el sector primari. En definitiva, tot aquell conjunt d'àmbits econòmics del nostre país que permeten tenir una societat forta, una societat equilibrada, i és per això que l'Associació Catalana de Municipis estem i estirem sempre al costat dels sectors econòmics del nostre país.